Ara digueu, la ginesta floreix i arreu el camp hi ha vermell de roselles. Amb nova falç comencem a segar el blat madur i amb ell les males herbes. Fenómeno, María. Joves llavis desclosos després de la foscor, si sabíeu com l'alba ens ha trigat, com és llarg d'esperar un alçament de llum en la tenebra. Però hem viscut per salvar-vos els mots, per retornar-vos el nom de cada cosa, perquè seguíssiu el recte camí d'accés al ple domini de la terra. Vàrem mirar ben al lluny del desert, davallàvem al fons del nostre somni. Cisternes seques esdevenen cims, pujats per esglaons de lentes hores. Ara digueu, nosaltres escoltem les veus del vent per l'alta mar d'espigues. Ara digueu, ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. Ara digueu, ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. Ara digueu, ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble.